amb presència física. Bé, continuem. Estem fent un viatge ràpid i us ho dic molt sincerament, sóc molt respectuós amb el que cadascú ha pensat, ha dit i el que no ha dit, que segur que s'han quedat moltes coses, però sí que us hem de seguir, el hop, hop, hop aquest per continuar amb el pla previst i en tot cas al final ja farem una petita síntesi. El que anem a abordar a continuació són dos conceptes que jo al preparar la sessió vaig pensar que podien ser coherents amb aquesta situació complexa que hem definit, amb temes de decisions personals, amb temes de confiança pel mig, amb temes de competència professional pel mig i tot el que vulgueu, que són el concepte de traçabilitat i visibilitat de la tasca. Els porto aquí perquè són dos conceptes que en el món exterior al vostre, habitual, estan fins a la sopa en la vida dels professionals. Per tant, em sembla raonable que si no els coneixeu o que els matisem o que els compartim d'una manera més o menys homogènia, no tant per dir si són correctes o incorrectes, sinó per dir en el moment laboral en què ens trobem, en molts sectors hi ha una prioritat que és la traçabilitat i la visibilitat de la tasca. Aleshores, això ho farem amb una activitat que us vull proposar, és un petit joc dintre del que permet aquesta sala, però que espero que ens serveixi per introduir-ho, i en els últims minuts de la sessió us faré la meva exposició del que he preparat. Aquests dos conceptes estan molt relacionats amb situacions que estem vivint tots, en els diversos sectors o àmbits d'activitat professional en què ens trobem. Un primer factor és la pressió facturadora. Ja sé que vosaltres no factureu, però si dic pressió facturadora, ens entenem el que vull dir? Jo tinc pressió facturadora, perquè clar, jo treballo en un altre àmbit, i col·legues meus tenen pressió facturadora, i clients meus tenen pressió facturadora. Què vol dir? Que surtin els números. Han de sortir els números. Jo crec que mai s'havia utilitzat com fins ara els Excels, no? Per exemple, i els balanços, i vinga, i mensual, i setmanal. Penseu que hi ha empreses que estan calculant indicadors de productivitat diàriament. O sigui que el que era un director, ja sé que és un món diferent al vostre, però un director de fàbrica, d'operacions, us imagineu-vos com algú que li agrada la seva feina, que li agrada l'operativa, que li agrada embrutar-se allà a màquina, es troba que ara cada dia el primer que ha de fer és mirar com anem d'eficiència de les màquines, de productivitat, de sistema, i moltes vegades per una pressió de la central de la multinacional a la que pertany o el que sigui. No? Per tant, pressió facturadora, que vol dir que hem de presentar resultats, i a més ho hem de fer, i això és una evidència, amb els mateixos recursos o menys, i més resultats. I per altra banda hi ha un factor que també crec que compartim gran part dels mortals que estem en àmbits diversos, que és que el pastís, a nivell macroeconòmic, s'ha fet més petit, i hi ha una... la competència es fa més hostil, més evident, fins i tot en àmbits on semblava que no hi havia competència. Què us he de dir a vosaltres? És a dir, jo he arribat a sentir converses al voltant del cost que té, no?, per any un intern. No? Si penso que és de... Tu li preguntes, què saps tu de la tasca que es fa a presons? Que un intern val, no sé si són 12.000 euros o no sé què em van dir un dia, però vull dir que hi ha gent que se sap aquesta xifra i no sap res de programes, no sap, per exemple, la separació entre interior i rehabilitació. Només en canvi sap que això no costa. Per tant, que hi ha una competència que es fa més hostil, es fa més evident que com que tots busquem, som supervivents, busquem un lloc en el mercat o en el món, o el que li vulguem dir, apareix més clarament aquesta idea de que fins i tot el col·lega professional és algú que em pot treure l'engruna de pastís que em toca. Per tant, això obre les portes a competitivitat entre els que esteu aquí, a competitivitat entre els que esteu aquí i altres col·lectius de rehabilitació o dintre de la vostra organització d'àmbit de presons, o fins i tot amb el món exterior, perquè segur que hi ha en aquest moment algú que ha presentat un projecte de privatització de presons al més alt nivell. Estic convençut que en algun calaix hi ha un informe presentat per una corporació que té la solució a tots els problemes del sistema penitenciari a base d'un sistema optimitzat, eficient, on cada cosa es faci sense tanta tonteria i que al final doni el mateix output per la societat o millor. Vosaltres creieu que amb la que està caient no hi ha algun consultor, algun grup financer que no ho està calculant? Vale? Per tant, què vull dir? Se sàpiga o no, i no ho dic pas per enriure-me'n, és un tema important, però el que sí que és evident és que tots tenim aquesta
sensació de que, més feina, més pressió, però també vivim aquesta idea de competència. I a mi m'agrada sobretot, ho trobo molt rellevant, quan aquesta competència ja arriba al nivell de la distància curta. Quan vens a una jornada, t'asseus al costat d'algú i ja no és allò de dir, trobada de professionals, lluitant tots per un món millor corporatiu en l'amperímetre a la part dels fumats. No, sinó que tu ja penses, on està? Qui és? Què? Quina és la meva relació de forces? Quina és la meva fortalesa en el cas eventual d'un tsunami que s'emportés? Això és per mi rellevant també. Per tant, què passa? Si acceptem aquestes dues hipòtesis, que insisteixo, us les trasllado perquè em semblen evidències en el món en què estem vivint i en altres organitzacions, és evident que això tindrà uns efectes en els nostres comportaments professionals. Això ha d'afectar-nos. Per això molta gent, quan parles en distància curta, et diu, jo fa 5 anys feia això, jo ara en canvi faig això, jo venia totes les jornades, però ara no vinc a ni una. De fet, una mare de l'escola, on porto els meus nanos, és col·lega vostra. I em va dir, he vist que fas la jornada. I el primer que em va dir, però jo no penso anar. Sí, sense cap impunament, mirant-me la cara, no, em sembla bé. Però ella ha decidit no venir i era un comportament clarament de rebel·lia cap a aquesta convocatòria, fins i tot em va fer referència al contingut, etcètera, etcètera. Bé, doncs el que és rellevant és quin efecte té això en el nostre comportament i també en el lideratge. El que vull argumentar d'aquí amb el que queda al final és que aquesta situació ens condiciona com a professionals a tots, però també ha condicionat el lideratge. Aleshores, farem una activitat perquè ho visquem en primera persona i després us ho traspassaré més unidireccionalment, i evidentment si abans d'acabar voleu afegir alguna cosa tindrem un momentet per fer-ho. L'activitat que us proposo és un joc molt senzill en què ens dividirem en grups tant com permeti la sala, però ja tenim experiència amb l'altra activitat, ja ha anat prou bé, i cada grup ha de fer un dibuix. Heu de fer un dibuix. El que passa és que la meitat dels grups, per fer el dibuix, podrà dibuixar com li doni la gana. Heu de presentar, teniu 15 minuts per presentar un dibuix que és un vaixell de pesca. El millor vaixell de pesca que pugueu dibuixar. La meitat dels grups ho farà com vulgui. Com vulgui. L'altra meitat dels grups ha de notar exactament qui dibuixa què i quina ha estat la seqüència d'elaboració del dibuix. Sí? La meitat dels grups dibuixa com vol. L'altre grup s'ha d'assegurar que quan entregui el dibuix, el millor possible, el dibuix més ben fet possible, té totalment anotada la seqüència de dibuix i qui ha dibuixat cada part del dibuix que entregareu. I teniu unes limitacions, a més, uns criteris. Ha d'haver una àncora, ha d'haver una capitana fumant pipa, ha d'haver una bandera, aquí sí que la que vulgueu, un timó visible i una xarxa visible. És a dir, hi ha uns criteris per entregar aquest dibuix. 15 minuts màxim, i depenent del grup que estigueu, tindreu o plena llibertat per fer-ho o haureu de reportar exactament la seqüència que ha fet cada cosa. Preguntes abans de començar, perquè si no això es pot ser un guirigall, és arriscat. Preguntes? S'entén l'activitat? No vull dir si enteneu la utilitat, Això espero que sigui al final. Però s'entén l'activitat com a tal? Sí? Molt bé. Doncs sigui, no diré d'on, i es diu, ja està, s'ha acabat. Vale? Deixeu el dibuix on està. Hola. Deixeu el dibuix on està. No han passat encara els 15 minuts. I en el dibuix poseu alguna marca que sigui clarament identificable, a dalt a l'esquerra, que després quan parlem d'aquest dibuix puguem dir el dibuix del triangle o el dibuix del quadrat. Poseu algun element, si us plau, a dalt a l'esquerra. Sí? Vale. Farem dues coses. El que m'agradaria és que d'una manera ràpida els observadors parlin de què han vist, algun element rellevant, no cal que sigui un gran discurs, però que expliqueu algun element rellevant de l'activitat. I a part d'això, que els dibuixos circulin per tota la sala i que puguem opinar sobre el dibuix que tenim, si ens agrada, no ens agrada, i ho farem d'aquesta manera. Direm, escolta'm, jo tinc el dibuix del triangle, o el dibuix del que sigui, i el trobo molt ben fet, no? I preguntarem qui l'ha fet,
O m'agrada molt el detall de la xarxa, o m'agrada molt el detall de l'àncora, el que sigui. Sí? Per tant, si us plau, marqueu dibuixos, en la mesura en què estiguin marcats, que circulin, i observadors, lliurement, expliqueu alguna cosa rellevant del que ha passat mentre preparau el dibuix. A partir d'aquí, si tot va mínimament bé, podrem desenvolupar el concepte de traçabilitat i visibilitat de la tasca. Confieu en mi, per uns minuts. Vale? Vinga. Observadora 1 o observador 1? Observador 1, vinga. A veure, atenció. Si et vols... Hola. Sí, sí, se't sent. Ja? Bueno, a mi el que m'ha cridat l'atenció és que no hi ha hagut una distribució de tasques, sí? Sinó que s'anaven passant el dibuix i cadascú afegia el que li donava la gana. Després també s'han trobat una mica incòmodes al final amb el temps que sobrava. Sí? Fins i tot Flor ha dit bueno, que pare, que diga ja, perquè si no només feia que dibuixar més coses i més coses i més coses i més peixos i més peixos i més onades, però com que es trobaven malament, no, malament incòmodes, sí, sí, amb el temps que sobrava, no sabia què fer. I ja estava fet, sí, perquè tots els criteris ja estaven posats, però necessitava més i ella anava posant. Molt bé. No s'han donat ordres, bueno, cadascú anava posant allò que volien. Vosaltres teníeu grup lliure, vosaltres? Grup lliure? No, amb criteris. Amb criteri. No, però vull dir, havíeu de prendre nota de la seqüència i tal o no? Sí. Vale, molt bé. Bueno, hi ha hagut un moment que Flor sí que li ha dit a Sílvia, dibuixa la capitana, que això és molt difícil, és molt difícil. I després José, un debat si capitana havia de ser en femení o en masculí. Fins i tot ha cridat a un altre company, a l'Albert. Sí? Per comentar una mica el tema, no? No, per comentar si capitana era un vocable general, sí, que donava igual el gènere o no. O és que veritablement era femenina. Perfecte. Molt bé. I bueno, i un debat sobre si pits sí o pits no. Correcte. Si dibuixem pits o no dibuixem pits. Molt bé. Molt bé, gràcies. Continuem amb els observadors, si us plau. Un altre observador. Aquí. Aquí sí que era amb seqüència, sí, però al principi sí que era que estaven molt descoordinats, no sabien qui començar i qui, fins que un ha pres la iniciativa de començar ja ha anat rodat i ha sigut com un cercle, no? Era cadascú, sí, dibuixant una cosa però fent com un caminet i anant posant-se d'acord, no sabien si fer un barc pirata o no sé què fer. I, però estava bastant organitzat, al principi pensava que era un desastre però ha acabat bastant organitzat. S'han coordinat bé. Vale, sí, sí. Molt bé. Seguim. Per aquí. Bueno, aquí sí que teníem que mirar la seqüència amb què, sí, ho feien, i llavors bueno, de seguida s'han posat d'acord amb que qui començava, que ha començat fent el mar i la base del vaixell, el timó, i llavors cada un anava dient, bueno, doncs jo faré la xarxa, jo faré, i es posaven completament d'acord. Uh-huh. Han anat fent una a la xarxa, llavors el que sí que quan ja, per exemple, un havia dibuixat la capitana, llavors venia l'altre i li posava més dibuixets en el vestit, o sigui, anava complementant, i després el que sí que al final han decidit que volien posar un nom en el vaixell. Quin, uh-huh, nom posem, s'han discutit, s'han posat de seguida d'acord i han posat un nom al vaixell. Molt bé, perfecte. Seguim. Ara parlarem dels dibuixos, eh? Jo. Sí. Bueno, aquí era lliure. Aquí era lliure, val? Però algú ha proposat que podíem anar passant i cadascú dibuixés un tros i així s'ha fet i s'ha seguit la roda sempre igual. No hi ha, vale, cap problema. O sigui, aquí teníeu, no havíeu d'expressar la seqüència, però heu acabat fent, sí, una seqüència. Una seqüència, eh? Sí, sí. D'acord? Molt bé. Algun grup més? Qui queda? Qui queda per... Vosaltres del fons heu parlat? Per fer fàcil la tasca del micro, el grup següent que faltaria, quin seria? O ja heu parlat tots? O sigui, vosaltres i vosaltres d'allà al fons, no? Sí? Molt bé. Bueno, el grup del
Hem vist que hi ha un dibuix que està... és el grup del quadrat. No sé de qui és. Hem vist que és un vaixell que va a la deriva. Perdona, perdona, un moment. Vosaltres ja havíeu parlat del vostre... Hem de parlar del nostre. Sí, sí. Ah, val. Bueno, llavors, algú vol parlar? Bueno, nosotros hemos seguido el proceso. Ha dibujado una única persona y había una que dirigía bastante. Cuando él ha dejado de dibujar, pues para que añadiera elementos, la verdad que hemos ido bastante ordenadamente, todos bastante de acuerdo. Y hemos incluido todos los criterios que se nos ha dicho. Vale. Y luego pues hemos entrado en un proceso creativo, ¿sí?, donde hemos añadido bastantes más cosas, pensando en qué necesitaría un supuesto pescador pues para tener un buen día de pesca, ¿no? Vale. Molt bé. I l'últim grup, falteu vosaltres, em penso, ja està. Sí? Bueno, nosotros hemos seguido el guión que estaba ahí puesto y cada profesional, bueno, persona, ha hecho lo que tenía que hacer y ya está. Con un orden establecido. ¿Algún elemento relevante? No. Bien. Y es que yo he estado y sí que he visto. Todos han hecho el dibujo la parte que les correspondía. ¿A qué, perdona? Que todos han hecho la parte que les correspondía. Vale. De todas maneras, en aquest grup, perquè he tingut l'oportunitat de veure-ho, la persona que estava prenent nota de la seqüència en algun moment no ha rebut una gran proactivitat d'informació, diguem-ne, sinó que diu, havia de preguntar el nom, què estàs fent, sí? M'ha semblat veure, fins i tot físicament, veieu que està separada, la persona que prenia nota de la seqüència estava aïllada del nucli de dibuix. Jo crec que és un element rellevant, el fet de la necessitat d'obtenir aquesta informació i la dificultat per tenir-la, perquè estàvem enfrascats en altres temes. Algun grup més? Hem parlat tots? No? Us proposo que ara, si més o menys ens hem entès, teniu un dibuix davant, no? Esteu veient un dibuix? Sí? Més o menys. No han circulat els dibuixos? Han tornat? No han de tornar, no. No han de tornar. Circuleu, intenteu tenir davant vostre un dibuix que no sigui el que ha fet el vostre grup. I us proposo que, com que estem parlant d'un dibuix, i sisplau aquí ningú es pot ofendre, no?, perquè estem parlant d'un tema que és una eina al servei del que hem vingut a fer, intenteu opinar críticament sobre aquest dibuix. M'explico. Que agafi algú i no parlarà tothom, només vull que introduïm alguns conceptes, i dieu, jo tinc davant el dibuix del triangle, i penso que està molt ben dibuixat tal cosa, o en canvi em sembla fatal, trobo molt mal fet els peixos o el que vulgueu. Fem la prova, sisplau, només una valoració crítica del dibuix, a veure si ens surt bé això entre tots. Qui comença? Qui té un dibuix davant? Deixeu-lo a parir, vull dir, analitzeu-lo. Qui té un dibuix? Vale? Aquí també? Sí, sí. Comença un grup que ja... Voleu opinar vosaltres? Tinc el micròfon aquí. Vinga, ja. Toca o no? Sí, sí, endavant. És crítica. Bueno, nosaltres tenim... Qui va? Qui en dos? Però constructiva, val? Sí, sí. A mi que m'ha sorprès de tot el que ha passat per aquí davant. Podeu dir el dibuix que teniu, sisplau? I ara tenim un que la singularitat és que és en dos colors. Dibuix del sol. El del sol, el dibuix del sol. D'aquest i de tots els altres que han passat, a mi que em crida més l'atenció no estan els dibuixos, sinó una sèrie de característiques són: carai, quin treball corporatiu més interessant, quina eficiència amb els encàrrecs que s'han gestionat, quanta creativitat que he vist passar per aquí. Sou magnífics, xatos, eh? Molt bé, molt bé. El dibuix del sol, quin grup l'ha fet? No, al dalt a la dreta hi ha un sol, que sembla que és la marca, no? Jo us he demanat que marquéssiu. L'heu fet vosaltres? Sí? Hi ha seqüència? Hi ha seqüència? Sí?
jo m'estic referint més aviat a això, eh? Tot i que evidentment està molt bé. Dic, a veure, qui ha fet, per exemple, la vela del davant? Bueno, la vela del davant o la del darrere, aquesta. Aquesta vela, qui l'ha dibuixat? Qui l'ha dibuixat? Em podries dir qui l'ha dibuixat? Dos persones, vosaltres sou les persones que heu dibuixat aquesta vela, sí? Qui ha fet la capitana? Qui ha dibuixat la capitana? Jo menys la pipa. Tu has dibuixat la capitana menys la pipa. Responsable de la pipa qui és? Vale. Qui ha dibuixat l'àncora? Tu? Vale. Eh? No hi ha més preguntes, senyoria, de moment. D'acord? Molt bé, gràcies. Un altre dibuix que tingueu en mans. Algun comentari... I per què preguntes això? Ara us ho diré, ara us ho diré. Un comentari crític, si voleu, també. M'agrada, no m'agrada, el que vulgueu. Nosaltres tenim el d'un quadre a la banda dreta, no sé de qui serà. És vostre? Un quadrat, sí, aquell és el grup. Un quadrat. Llavors ens sorprèn, bueno, algú de nosaltres deia que és una mica catastrofista, que en la nostra situació és dolenta, però no tan catastrofista, perquè es veu a la proa, es veu una persona amb el dibuix de l'anagrama de la psicologia i una capitana una mica salvatge, amb cabells llargs, molt masculina per cert, cabells llargs, amb un sable, empitjant a la psicologia a tirar-se al mar mentre un tauró està amb la boca oberta esperant que caigui la psicologia, no? Teníeu seqüència vosaltres? Havíeu d'informar de la seqüència? No? Qui ha dibuixat el tauró? Entre tots. El tauró és consensuat. Vale. Molt bé. Un altre cas, allà. Sí. Yo tengo el dibujo del pececillo. Pececillo. Qui és el grup del pececillo? Grupo del pececillo. Aquí. A la una. Aquí. Aquí davant. Yo veo que la nave está muy bien protegida, muy bunkerizada, pero muy agarrada a tierra. Todo está muy controlado, muy normativo, un poco agresivo incluso, muy directo, poco dejado llevar por la creatividad. Y si ves en el cielo no hay nada. Falta de ilusión. Eso sí, todo dentro de protocolo y control. Con cariño. Se escapa nada al azar. Con cariño, nada. Molt bé, molt bé. Escolta, ¿teníeu llibertat per dibuixar? Sí. Qui ha dibuixat el vaixell? Tu? Sí? I finalment un altre grup que tingueu un dibuix davant? Vosaltres mateix? Sí? Espera, si li passeu el micro, sou tan amables de... El dibuix de la flor. Sí, sí. El de la flor. Qui l'ha fet, el de la flor? Vosaltres, vinga. Doncs així bastant auster, té un parell de coses que li han donat marge a la fantasia, com són una gaviota dalt de la bandera, i també hi ha una cosa que m'agrada, que és per estalviar-se el dibuixar els pits i donar a entendre que és una dona, doncs s'han posat a la capitana darrere de la vela, de tal manera que només se li veu el cap. I llavors s'estalvien doncs, dibuixar, que a vegades és complex. I dic, mira, d'aquesta manera ens estalviem. I bueno, la cosa bastant austera. Molt bé. Teníeu seqüència? Havíeu d'informar, no? No, però bueno, només dic que la capitana l'ha dibuixat una dona. Vale. Eh? Bueno. A veure, podríem continuar, jo tampoc us vull ara marejar més, perquè no estem interpretant dibuixos, sisplau, de Manguard, no és el meu tema ni molt menys. Però sí que vull que veieu amb totes les diferències respecte a la importància de la missió que ens passem el dia fent aquesta activitat. En certa manera, dibuixem el dibuix que algú diu que dibuixem i llavors això interacciona amb el nostre dilema sobre, per exemple, el món de la pesca. No? O sigui, hi ha persones que tu li dones els criteris i malgrat que estan aquí, diuen, però quan diu capitana... Què vol dir capitana? No? Jo ho dic amb tot l'efecte, eh? Però en canvi hi ha gent que diu capitana, capitana, no? Pipa, pipa, com que pipa? Perdona, però a veure, el tema del tabac en aquest moment... És a dir, és el que té ser un col·lectiu complex. O sigui, un col·lectiu complex em refereixo
amb treballat. Vosaltres no parleu, entre cometes, normal. En fi, vosaltres ja parleu, teniu la vostra manera, no? Ja a vegades s'us veu de lluny, no? Però teniu, si us fixeu, teniu una manera de parlar que alguna part és compartida també una mica amb com parlem nosaltres, però és aquesta idea, ja comencem a compartir, em ressona certes coses quan dius a l'altra gent, diu, perdó, què, però tu què et dediques? No? Aleshores, el que està clar és que estem en un entorn on se'ns imposen moltes vegades uns criteris, i aquí podríem discutir si aquests criteris són legítims, si hauria d'haver més participació. Aquí no hem vingut a parlar de tot el sistema, és veritat, estem aquí reunits els que estem, no? Però hem de seguir uns criteris i els podem seguir dibuixant lliurement, i cadascú dibuixa, hi ha un que sap dibuixar un vaixell, hem fet, em penso, una virgueria aquí, no? El vaixell aquest, o els podem seguir havent d'informar de cada part del procés. En certa manera aquest és el tema, i enmig de tot això jo tinc la meva visió de lo que és el dibuix, de lo que és la pesca, i de si aquests criteris són una arbitrarietat o no, o si el fet d'haver-ho de fer en 15 minuts és realista o no. Algú ha parlat de realisme abans, abans de la pausa. El fet és que jo he dit 15 minuts i un dibuix d'un vaixell de pesca. Com ho ha viscut cada grup és rellevant d'aquest concepte de traçabilitat i visibilitat de la tasca, perquè d'alguna manera el que ens estan demanant, en general, no a vosaltres, el que està predominant és que dibuixem com ho han fet els grups als que els he demanat que reportessin. Perquè jo pregunto, qui ha dibuixat la Pipa? I està reportat, no? La Pipa l'ha dibuixat ella, la capitana tal. Què s'ha dibuixat primer, la vela o l'àncora? Veieu? Aquesta informació és una informació que només pot reportar la gent, i ara ho hem fet molt de pressa, que ha fet, que ha escrit la seqüència, que tenia l'obligació de fer-ho. El grup que ha deixat lliure la seva creativitat i que probablement ha fet un gran vaixell no pot reportar aquesta informació. Com ha estat la vivència? Depèn. Hi ha grups que si els hi deixes plasmar són feliços, perquè mira, així sabem exactament, hi ha grups que això és una, et sents supercoartat, o algú ha parlat d'encorsetat, perquè el que vols és dibuixar el dibuix com a tu et surt, amb la fusió entre criteris i vinga, amb la riquesa professional, etc, etc. Insisteixo, jo, com que no vull parlar del que a mi m'agradaria o del que ens agradaria, sinó del que es palpa en l'ambient que hi ha, crec que ens hem de situar en que en aquest moment estem amb un tipus d'organitzacions que volen reportar què s'ha fet, qui ho ha fet, quan ho ha fet. I això se'n diu la traçabilitat de la tasca. La traçabilitat de la tasca té a veure amb saber exactament què ha passat, però us diré més, en saber exactament què passarà. És fantasia, però això afecta la feina i afecta el lideratge. D'on creieu que prové aquesta necessitat de tenir traçada perfectament la feina des del moment present en endarrere? No? Perquè jo veig el dibuix, jo rebo els vaixells, però uns em permeten tirar endarrere i uns altres no. No ha estat molt exagerat, però el tauró l'hem fet entre tots. Entre tots hem... No? El tauró no, com que no està traçat, entre tots. Clar, això des d'un punt de vista de les organitzacions, tu vols saber d'on surt el tauró, vols saber d'on surt l'espasa del pirata, eh? I aquí tens múltiples utilitats, eh? Jo ara parlo de el que veig que està generalitzat. És des del moment present anant darrere i del moment present en endavant. Això té un efecte en què creix una necessitat que està instal·lada globalment de pressió sobre el coneixement del procés, saber què ha passat, què s'ha fet. Per altra banda, necessitem responsabilitzar, apareix qui ha fet què per detectar, poder evitar errors en el futur, però també per demanar responsabilitats. Hem parlat de la professionalitat en 4 nivells, però no hem parlat del nivell 0. O sigui, encara que hi havia un 0, que ja era un nivell 1, però hi ha persones que, recollint algunes observacions que s'han fet directe o indirectament, hi ha persones en tots els col·lectius que realment no són professionals. En tots els col·lectius, en el vostre també, en el meu també. I tots podem passar èpoques. És a dir, que realment no estan complint ni amb els mínims necessaris allò pel qual cobren. Quin és el percentatge? Segur que és reduït, o potser històricament en algun moment és més ampli. Però en aquest moment la traçabilitat intenta detectar errors per evitar-los, intenta fins i tot detectar responsables. Aquesta traçabilitat per anar bé s'hauria d'aplicar a tot el sistema, no només a nivell operatiu, això hauria d'afectar tota l'organització. Un altre element present és el reporting, és
un constant haver d'explicar què has fet. Penseu el que us deia, vosaltres sou un col·lectiu que, com que té una dimensió artística molt elevada, si em permeteu l'expressió, molt de tenir criteri, de poder decidir, de poder agafar línies d'investigació pròpies, és a dir, és un col·lectiu que com més bons professionals sou en una direcció, segurament més us costa, no?, el fet d'encursetar, i aquí hi ha un debat interessant, potser us costa més, però en aquests moments, gent amb moltíssim talent, m'ha agradat molt el que heu parlat del respecte als tècnics, gent amb moltíssim talent en organitzacions, també viuen aquesta sensació de que ja el seu criteri ja no és tan vàlid pel fet de que sigui un bon tècnic, sinó que han de passar per un sedàs de reportar, de passar dades, de convertir a dades. Heu parlat, aquest dibuix és falta de, no sé què heu dit per allà baix, il·lusió, una clara falta de motivació, no sé quantes coses més, ja no tornaran mai més a cap activitat. Però, en canvi, el reporting no va d'aquest pal, no? Sinó que el que diu és, a veure, el dibuix té àncora, sí, compleix el no sé què, hem aconseguit que el 25% dels dibuixos tinguin àncora, ha hagut un dibuix que ha passat de l'àncora, ha hagut un dibuix que... O sigui, el reporting és objectivar dades, i constantment en cada nivell ens estem demanant dades cap al nivell següent. Per què hi ha aquesta tirania del reporting? Podem preguntar-nos-ho. Segurament hi ha molta por. Segurament hi ha molta por generalitzada. La gent, molta gent agafa càrrecs, i us ho dic, no estic pensant en ningú concret, però és un fenomen que tu agafes càrrecs de responsabilitats que et van gran, no? Molta gent està en situacions que no hauria d'haver agafat. És molt difícil dir no a una promoció professional en un moment com aquest. I al final el que hi ha és una por generalitzada que en gran part es soluciona demanant report. Dades, i el que us deia, indicadors diaris. Com pot viure un director de fàbrica havent cada dia de dedicar, doncs no sé, entre una hora i quasi una hora o dues hores a passar informe a la central de l'eficiència de totes les màquines? Fixeu-vos la quantitat de feina extra que li genera. Ara apliqueu al món de les relacions d'ajuda a altres persones, no? Que no són màquines. Però el reporting és un fet, i jo crec que heu de tenir un posicionament personal sobre el reporting, perquè hi és. I esteu en una situació que, pel que veig, també demana que reporteu. I finalment, hi ha un tema molt important, que és el que se'n diu el lideratge predictiu. Tot això està relacionat amb un d'aquests dos conceptes que us deia, el de traçabilitat de la tasca. S'instal·la una necessitat de poder predir. Tot va començar probablement amb els pressupostos. Quan la casa és gran, penseu a nivell domèstic, no? Quan més o menys tot va una mica sobrat, més o menys, no fa falta fer tanta predicció. Però ara vam començar a fer pressupostos ja predictius, perquè tot va començar quan, és que si no t'ho gastes no t'ho renovaran, no? Aquella època en què la gent podia inflar les xifres per garantir que tindria pressupost. Però després ja és el cèntim d'euro. Va tan escanyat tot entre la realitat, més els mangonejos, que evidentment, no? Però va tan escanyat tot que necessites predir. I el lideratge, que és una paraula molt bonica, però que en el fons la gent que tira del carro i que porta altres persones, se li instal·la una necessitat de predir, perquè li demanen predicció. Què creus que passarà? Què creus que costarà? Què creus que on anirem? Com creus que reaccionarà? I per tant, tot això va alimentant aquesta necessitat de traçabilitat. Perquè la traçabilitat, que ja sabeu que en el món alimentari permet veure d'on ve un aliment, no?, i tota la cadena logística i tal, recordeu, la traçabilitat és endarrere i endavant. Per tant, entrem en unes lògiques que clarament posen en qüestió la vivència d'artista. I us ho dic perquè us ha passat a vosaltres, us ha passat als treballadors socials, els ha passat als advocats, els ha passat als gestors, als gerents d'empresa, els ha passat als directors de producció. És a dir, de cop i volta l'artista que tots portem a dintre, aquest ofici orgullós, aquesta part de dir, ostres, jo tinc, i a la devoció fins i tot, és que jo dintre meu tinc fins i tot una teoria de com hauria d'anar això, es veu en contrast amb unes organitzacions que necessiten predir fins a l'últim detall, i que necessiten traçar. O sigui, en definitiva, que necessiten que el dibuix el puguis veure, valorar-lo, s'ha fet en menys minuts dels necessaris, perfecte, i qui ha fet això? On ens hem aturat? Què podem fer per fer els altres dibuixos? Això pel que fa a la traçabilitat. Un concepte interessant d'observacions que heu fet, però són coses que em ressonen a mi, cadascú us pot ressonar el que vulgueu. És curiós, els grups que heu acabat abans d'hora, no? Clar, a vegades l'artista no troba mai acabada la seva peça. Jo us ho dic amb tot el respecte per la vostra feina, però no la trobes mai. Si us agrada escriure, si pinteu, si algú composa, no trobes mai acabat
això. I en aquest context de traçabilitat és fet següent. M'ha encantat la frase de dir, no hem sabut què fer amb el temps, no? Algú així que heu dit. Estàvem incòmodes, diu, ja, para ja de fer peixos ja, no? Al final, dius, clar, diu, quan s'ha fet ja l'últim peix rellevant pel dibuix? Quan ja s'ha dibuixat? Què és, el desè? El 25 peix? No? El 25è? Jo crec que és un element rellevant i, sisplau, no interpreteu que us estic dient que us sobra temps, eh? El que dic és que per força, en aquest dilema que hem treballat avui de estic dintre o estic fora del sistema, com ho gestiono, com gestiono el meu dilema, el meu patiment, per força cal revisar aspectes com aquest, no? De dir, bueno, quants peixos he de posar per tenir la sensació que el dibuix està bé? Que això ha passat, i de fet és curiós, molts grups heu acabat abans d'hora i segurament objectivament heu entregat un producte que estava bé. Què té? Evidentment això no és un informe, això no està lligat a la vida d'una altra persona, evidentment és un dibuix i prou. Això pel que fa a la traçabilitat. I l'altre aspecte és el de la visibilitat de la tasca, que és aquesta idea del ser i del semblar. Això sortia en el vídeo, va sortir en els grups focals, ha sortit en alguns comentaris aquesta visibilitat corporativa. Clar, a vegades passa, no? Si un col·lectiu es fragmenta, si és veritat alguna de les coses que heu dit aquí, falta pel·lícula pública, eh? I tot el que no inverteixes en pel·lícula pública al final et perjudica individualment, tot i que és normal que tots intentem resoldre la nostra necessitat prioritària, no? Però en termes que espero que us puguin ajudar, es parla de la necessitat de posar en valor la pròpia tasca. Jo no us he demanat, als observadors heu explicat com ha anat, però si no recordo malament, cap observador no ha parlat com un al·lucinat o una al·lucinada del seu grup. No ho sé, també l'hora i el lloc no es presten. No, sí que algú ha parlat molt bé del seu grup, no? Ens hem entès molt bé o alguna cosa així? Pot ser que algun grup hagi parlat. Algun observador ha parlat del seu grup bé? Sí? Vale. Què vull dir amb això? El que vull dir és que a vegades estem tan centrats en la tasca, estem tan centrats en complir en el que presumptament és uns objectius irrealistes que no es poden aconseguir, etcètera, etcètera, presumptament, no hi entraré, que oblidem la capacitat d'explicar el que s'està fent, de posar en valor. Posar en valor una tasca és reivindicar-la. És reivindicar-la. No és vendre fum, és reivindicar-la, explicar la validesa que té. Tenir un discurs proactiu a l'hora d'explicar què s'està fent. I intentar entrar en dinàmiques que no siguin tan centrades en la queixa, tan centrades, que és totalment legítima, i sobretot, el més centrades possibles, en fets. Per tant, la visibilitat de la tasca té a veure amb desenvolupar l'habilitat d'explicar allò que és evident i de no centrar-se només en percepció, i la idea d'articular sempre una queixa amb una proposta. Que ja sé que si jo això ho dic, tothom dirà, això és just el que jo faig. Sempre ho faig, això. No? Jo sempre que em queixo, plantejo una proposta. Bueno, si és així, perfecte. El que dic és que en aquests moments s'està instal·lant en la relació comandament-personal-operatiu una màxima a molts llocs, que és no vinguis a queixar-te si no vens amb una proposta, però fins a límits gairebé exagerats. Clar, vosaltres ara si us ho fessin aquí, amb les expectatives i el que teniu muntat, potser us sonaria estrany, no? Però gent que no va a fer una proposta si no porta un pla de viabilitat. O sigui, per la cosa més tonta que et puguis imaginar a nivell de fàbrica o d'una oficina, una empresa de serveis, no? De dir, tinc una queixa, però aquesta queixa jo des de la meva posició de tècnic l'articulo com a proposta, la quantifico, miro la possibilitat d'aplicació i la poso sobre la taula del comandament. Què estic fent amb això? Estic empoderant el comandament. Estic demanant que la gent faci allò pel que cobra, ho veieu? Sí? Això és posar en valor un col·lectiu. I ara aquí és molt complicat i l'hora es prestaria, ja sé que teniu vivències contraposades, segur, però penseu que el contrari d'això, l'extrem oposat, és un col·lectiu que sempre es queixi, per exemple, permanentment desunit i permanentment pensant que res del que proposi no s'aplicarà. Això seria un extrem. A l'altre extrem tindríem els al·lucinats de la vida que creguin en que si s'argumenta bé una cosa i si ens posem en valor podrem canviar el món. No sé, segurament un terme mig. Però en tot cas que sapigueu que la visibilitat de la tasca té a veure amb parlar del que un fa, amb objectivar i amb començar a crear propostes realistes o aplicables vinculades a la queixa.
Això no sempre és factible, però moltes vegades, jo per l'experiència que tinc, hi ha situacions en què la gent senzillament no ho fa. No ho fa, no ho ha posat sobre la taula. Per tant, jo fins i tot, imagineu-vos que jo sóc un mal comandament, imagineu-vos que és una figura que ha sortit aquí. A mi m'ho esteu posant fàcil. Un mal comandament, el que és més fàcil és sempre s'estan queixant. Sempre s'estan queixant. Clar, un comandament que tingui tres projectes viables, estructurats, definits amb criteri i amb rigor sobre la taula, qui té el repte o el problema? Qui el té? El que ha fet la proposta o el que té la proposta sobre la taula? Jo crec que qui té la proposta sobre la taula. Si pensem en termes de responsabilitats, una altra cosa és els casos individuals que poguéssim parlar. I finalment, també una realitat, i us ho dic perquè jo us vull parlar del que hi ha per tot arreu on m'he mogut, aquests anys de lideratge extractiu, el que us deia, de molt de necessitar treure com estàs, però que el com estàs és no te rombaràs, no? O sigui, el com estàs és no m'agafaràs una baixa ara, no? Perquè no? Aquesta necessitat que va passant d'un nivell a un altre de resultats ens ha deixat a tots plegats una mica orfes de lideratge. Jo no vull dir que necessitem un pare o una mare que ens vagi donant sempre confort, però molt de temps d'anar treballant sense sentir la presència d'algú que s'implica en el teu creixement, això al final el que fa és que et converteixis en una mena de freelance que va lliure pel món, fa la feina, tens resultats i fas el que bonament pots, o si pots no ho fas. Per tant, que hi ha una certa orfanesa de lideratge i el que podríem dir uns professionals desgastats. I desgastat què és? Que els sentiments positius cap a la teva tribu, d'alguna manera els que pressuposadament hauries de tenir, ja no els tens. No? Llavors et preguntes, què sents per el teu, no? Què sents per la teva organització? Què sents pel col·lectiu? Què sents per l'àmbit on treballes? I un bon dia et descobreixes a tu mateix i dius, hòstia, no sento res. No sento res. No? Quan tècnicament, en els moments en què algú està bé, tens un, es pressuposa, no sé, és com en una jornada. Espera, no he dit que hagi d'estar escrit de cap manera, no? Però el que sembla més normal, no? O més sostenible, o més eficient, com li vulgueu dir, és que jo estigui una jornada i senti una certa empatia, no? Per tota la gent que està aquí, si som de la mateixa tribu, sí? En la mesura en què això no sigui així, estaríem parlant de professional desgastat. Que has perdut aquest lligam. Com l'has perdut? A on el vas perdre? Per quin motiu? O com t'expliques a tu que el vas perdre? Però són elements que van en contra de tot el que hem estat parlant, no? D'una certa vivència i la professionalitat mínimament eficient. Molt important el tema del lideratge. Aquí algú ha parlat en petit comitè. Clar, digue'm qui et lidera i et diré com estàs, en certa manera. En el vídeo això surt clarament, ja hi ha una companya que ho diu, però és que és evident, si el teu lideratge immediat no està complint uns mínims de seguiment, de marcar-te una mica el sentit del que estàs fent, etc., coses molt bàsiques, aleshores, evidentment, la teva vivència de professionalitat, de visibilitat de la tasca estarà tocada i de compromís amb la traçabilitat, el que sigui. Bé, quina síntesi podem treure de tot això? A part que vulgueu afegir alguna cosa, quina idea ens podem endur dels temes que hem comentat, de la situació que hem compartit? Amb quina idea us n'aneu a casa o torneu al vostre lloc de treball? Quines percepcions podem compartir de tot el que hem dit avui? Una, que em digueu, després us dic les meves, però una, què us ha passat pel cap? O què us ha fet pensar? O amb quina cosa creieu que us n'aneu diferent a com havíeu entrat? Diguem. Alternatives? Propostes alternatives i proactivitat, no? Sí? Vale, no, serà breu, no, ja ho farem, ens en sortirem. Sí, gràcies. Et deies tu? Bueno, és que has comentat que creus la pressió... cal posar en valor, no? Si no s'explica sembla que no existeix. Jo penso que en el nostre col·lectiu hi ha un problema però d'excés. La gent que s'explica massa sembla o entenem que hagi de justificar que està treballant, que s'està guanyant el sou. En les reunions que he tingut de moltes, cada vegada que la gent s'enrotlla o explica massa què és el que ha fet i el que haurà de fer en el futur, dona peu, i no és per resultar cansino, dona peu a desconfiança.
És a dir, si jo faig bé la meva feina, normalment ja s'hauria de notar. Notar. No cal que ho expliqui. I la gent que ho expliqui massa, això es converteix en una persona sospitosa. Sospitosa perquè hagi de justificar què és el que està fent. Estic parlant en situacions exagerades, però que es donen. Sí, sí. No, a veure, primer que són visions, però fixeu-vos, per centrar bé, estem en un moment en què no hi ha temps per moltes explicacions, ho veieu? Perquè si ens han reduït recursos també han reduït temps. El temps disponible per reunions és menor que el de fa un temps. Si per començar, si estem retallats d'horari, moltíssima gent, no? No hi ha... Per tant, certs comportaments d'abundància, de dir, oh, jo ho explico, no ho explico, com els substitueix el sistema? Els substitueix amb el reporting estàndard, no? Dades quantificables, tot el que jo sé de vosaltres, no? Que us heu d'introduir una sèrie de dades. Aquesta no, es pot veure com una justificació o com una manera de donar visibilitat a la tasca. El que intento dir és, el fenomen que heu viscut vosaltres l'estan vivint moltes organitzacions i sempre hi ha aquest debat de dir, a mi m'agradaria tenir temps per explicar-ho, no, reporta-ho, reporta-ho. Ja, llavors apareixen els softwares de gestió. En aquests últims anys, tots els softwares de gestió, moltíssimes empreses que no han fet formació s'han gastat diners implantant softwares de gestió per tenir clarament que si els stocks, que si la intervenció de la gent en cada procés, la traçabilitat del producte, l'atenció al client, etc. Llavors, estic d'acord que pot ser la visió aquesta, però crec que és un element important, el fet de dir una cosa va lligada amb l'altra, no? La situació que tenim. La qüestió és la dosi, sí. No? O sigui, la qüestió és si això no arribem a un equilibri, és a dir, hem de dosificar molt bé a on arribem amb aquest punt. Mentre sigui una qüestió equilibrada i doncs xandra bé. O sigui, la dificultat és aquesta, arribar al punt d'equilibri correcte. Sí, sí, i probablement, si volem fer predictibilitat, vols predir, doncs prediem. És a dir, s'ha d'espendular això. El que està clar és que anem cap a la necessitat de tenir reportat tot el que s'ha fet. Penseu que en altres àmbits això és molt evident, no? El que passa, clar, que no són persones, no cou tant, però en el món del manteniment s'ha passat a fer manteniment preventiu quan tenies un professional que mirava una màquina de 200 metres de llargada, se la mirava i deia, ui, i li deia per nom de pila, no? Avui la Carlota no està fina. No? La màquina tenia nom, li anava cap allà, tocava una tecla i ja està, però la tenia allà, jo la tinc allà, és allò de cuento calories, jo sóc un artista i orgull, ofici i fins i tot devoció. Ara de cop i volta l'instal·len uns models de què s'ha fet, qui ho ha fet, qui ha obert la porta, qui va collar aquella vàlvula, perquè si torna a passar vull saber qui ho ha fet. Que això us ho dic, no tornarà enrere, perquè això ve del món de l'automoció, perquè això ve del món o sigui, ve derivat del món que tenim creat. Una altra cosa és que entre tots el dinamitem, això és un altre tema, però en el món en què ens movem, pressió de limitació de recursos, el que sigui, tal com està muntat, que se'ns sobrepassa en aquesta jornada, segur, jo no crec que torni enrere la necessitat de reportar. I això posa en qüestió la meva professionalitat, perquè si jo m'entesto a ser un artista en un món que no deixarà de demanar reporting i objectivació de la tasca, tindré un problema jo i tindrà un problema l'organització. El que passa que després això serà un pols. Però estic d'acord amb tu de l'equilibri. Exacte. I aquí és on et vull dir, estic observant últimament que empreses que havien anat a sac amb això, per exemple, arribant a fitxar gent que era de fora del sector, que això no ho heu viscut, però sí que algú ho ha dit, és que com pot ser que una persona que no té ni idea de psicologia o no, dels informes m'estigui dient a mi com ho he de fer. Aquest fenomen a mi em fa molta gràcia perquè no és tan diferent la privada de la pública, moltes vegades ho pensem, però moltes empreses estan fitxant caps de producció que no són del sector, havien arribat a fer-ho, no, perquè volem un gestor, no importa, no en té ni idea del sector, no passa res, perquè ve a manar, no? I suposadament tenia totes les habilitats del món per fer-ho. A la que s'ha inserit en el sistema ha punxat. En molts casos ha punxat. I ja estan començant a dir, escolta'm, no, que sigui del sector, o que sigui de promoció interna. Però el mecanisme de traçabilitat no l'han desactivat. I us ho dic pel que veig,
va a més, perquè van inventant noms nous, però cada cop la fotografia la vol tenir tothom. Tothom que gestiona recursos vol saber què s'ha fet, on s'ha fet, cap on anem. I aquest és una mica el que crec que és el cine dels nostres temps. Però em sembla molt interessant aquesta idea de que cal trobar un equilibri i que de fet les bones organitzacions l'acaben trobant. O sigui, no s'aguanta tot només reportant. Això està clar. No sé si voleu afegir alguna cosa més. Sí. Digues. A mi m'agrada la idea aquesta de, o la imatge aquesta de l'art, no? M'agrada la idea de l'art en principi perquè, bueno, en principi tindria que dir que aquest curs l'hauries de fer a molts dels nostres caps, perquè és clar, nosaltres estic segur que ja conjuguem i confirmem les teves idees i a més les, no sé d'on les estretes, suposo que no serà un nivell general perquè si no es caga-te amb la societat, no? Però es reflexa molt el moment en el qual estem nosaltres, no? O sigui que el curs l'hauries de fer amb els nostres caps, no sé si tindria molt d'èxit, perquè escolta, bé que fem cursos i després sembla que no els hem fet, ens oblidem o què? S'ha d'aplicar, això s'ha d'aplicar. Després, jo dic, la diferència que hi ha amb nosaltres és que a més de la situació general, la societat, el desencís general que existeix, que tot se pega, el nostre encàrrec de funcions està en un mig que és hostil. El nostre mig és hostil. I aleshores la normativa que s'aplica per als interns en els quals que nosaltres hem de treballar, de vegades també se'ns aplica a nosaltres. Jo crec que aquest és un punt diferenciador. Nosaltres no som els delinqüents. A nosaltres ens ha de tractar d'una altra manera, perquè nosaltres ho identifiquem de seguida. Quan diem nosaltres, estic dient psicòlegs. I amb això vaig a l'altra part, que seria la de l'art, no? Nosaltres som artistes en el sentit de que la nostra individualitat ens fa capaços de generar nous programes, noves idees, nous reflexes per intervenir amb els interns. Des del moment que la por de l'organització fa que ens controli constant, diàriament i ens bloquegi la nostra feina, vegis fer agendes, vegis fer risc canvis, vegis complir el SAM, vegis les coses que, bueno, el fotimer de feines que tenim, a part dels informes, que en tenim com 13 diferents, és clar, està bloquejant la nostra idea, la nostra capacitat per generar noves tasques, noves formes d'intervenció. No estem parlant de qualsevol col·lectiu, estem parlant del col·lectiu de psicòlegs, que és la gent, els professionals, que ha tirat endavant tot el programa de rehabilitació del Departament de Justícia. El nostre desencís d'ara és el fracàs del Departament de Justícia d'aquí 2 anys, 3 anys, 4 anys, perquè no hi ha noves idees, sinó parteix de nosaltres. Els programes que s'estan fent actualment a presó els hem fet nosaltres. Si no els fem nosaltres, qui el farà? Amb perdó, els juristes. Els juristes han estat ensenyats des de sempre amb una normativa, amb unes regles. El seu pensament, inclús amb amistat, està fet així. El nostre justament és el contrari, en crear, en treure d'on no n'hi ha, en dibuixar noves perspectives. Amb aquesta por dels nostres caps, de l'organització, no dels nostres caps, de l'organització, el que fa és que el Departament de Justícia estigui acabat d'aquí 3 o 4 anys. Bé, en tot cas, és una intervenció de... que podríem veure, no?, si realment no hi ha mecanismes per intervenir en els programes, etc. Però en tot cas, sí, és una intervenció feta des de la passió, no? És a dir, des del posar en valor la feina. Jo insisteixo, crec que el que és important és sortir del propi... L'apassionament està molt bé, però també veure, no?, exactament què hi ha. Perquè el que es té tendència a fer ara és a repartir aquestes responsabilitats. El que passa és que no sempre tothom està assumint les seves responsabilitats, no? Però en un entorn, hi ha un entorn d'artistes que es troben i fan una jam session, no?, i tothom aporta el que sigui, hi ha un entorn de bons artistes que puntualment una part d'ells són els que creen, després uns altres fan propostes per millorar aquesta creació, però el que sí que sabem és que, sigui o no el teu plantejament, tot això en aquests moments ha d'estar fet en un marc reportable. Per la por, o perquè són els signes del temps, o perquè necessitem saber els recursos que s'han gastat o cap a on anem, i aquesta predictibilitat que us comentava. I això genera un debat, genera un diàleg intern amb cadascú. Bé, jo, si us sembla, síntesi, i a partir d'aquí doncs us convido a que feu el que creieu convenient, no? Només faltaria, cadascú des del seu lloc. Jo crec que el que hem treballat avui,
El que hem treballat avui us convida a decidir com volem viure la professió. Hem parlat sobre aquest concepte, què significa ser professional. Que no ho decideixi algú altre per mi, no? Jo decideixo, escolta'm, no ens farem trampes al solitari, vull dir, si sóc professional, sóc professional, decideixo ser-ho d'aquesta manera, i hem fet algunes graduacions. Crec que hem argumentat que la traçabilitat i la necessitat de fer visible la tasca està aquí, és un fet més o menys inqüestionable, i que nosaltres hem de veure com ens posicionem davant d'aquest fet. Us proposo també que intenteu identificar els comportaments amb què esteu sabotejant en aquests moments l'organització. Jo parto d'això, de la base que tots portem un sabotejador dintre, i en algun moment estàs tenint comportaments que sabotegen la pròpia organització a la qual pertanys. De la mateixa manera també veure quins comportaments pots canviar fins al límit dels teus valors, no? Perquè estem en un terreny molt de dilema, però què pots fer diferent sense trair els teus valors en un context complex com el que hem definit, i fer balanç del moment personal que teniu d'alineació amb aquesta organització, amb algunes variables que hem comentat. A l'inici de la sessió us hem passat un test d'autoavaluació, no sé si l'heu recollit, sí? No té cap voluntat científica, però tingueu en compte que del treball previ que vam fer, el corrector reflecteix les respostes, diguem-ne, correctes, en el sentit de les que diria algú que estigués més alineat amb l'organització, tal com sembla que l'organització és a partir de les converses prèvies. Per tant, aquest test us pot donar pistes d'alguns factors que en aquests moments us allunyen profundament, o d'altres en què potser dius, ostres, Déu-n'hi-do, hi ha alguna cosa que tenim bastant en comú. Per altra banda, podeu fer balanç del nivell de motivació i de compromís, que també sortia en el vídeo, en el sentit de fins a quin punt esteu en un moment en què doneu el màxim d'energia, o esteu sent conservadors amb aquesta energia, fins a quin punt aquesta feina encara us agrada. Allò de dir, toca treballar, independentment de tot, m'agrada, em mobilitza aquesta feina o no. I després el que us comentava, accions com aquesta, que evidentment han de millorar l'organització en el seu conjunt, també són per veure, és sostenible el que estic fent? O sigui, el que estic fent jo ara per tirar endavant la feina, per fer el dibuix del vaixell pescador, és sostenible? En primer lloc, és sostenible per mi? Quin cost estic pagant? Què puc fer perquè ho sigui, no? Perquè realment em pugui plantejar un mig termini de continuar fent aquesta feina. I l'organització, evidentment, s'ha de preguntar si és sostenible per ella. Passa que moltes vegades, entre organització i professionals, les sostenibilitats no es quadren, no? Però moltes vegades les organitzacions diuen no, tal com anem, no anem bé. I aleshores s'ha de canviar això. Però quan dones aquestes consignes als professionals, ells es pregunten, això és sostenible per mi? I no ho és. Jo crec que és important que surti també d'això un debat, una manera de sincronitzar expectatives, visions, que tant de bo us ajudi a petites decisions quotidianes a portar millor aquest patiment si és que el teniu, o a donar una millor versió de vosaltres mateixos si teniu ganes de fer-ho i de treballar d'una manera més agradable. Doncs moltes gràcies i molta sort. Que vagi molt bé.